Cercaria sempre dona sorpreses i tot i que el carregament ja se va excavar completament l'any 2022, han tingut la sort de trobar a la Carlinga, que s'ha forat on se senta el màstil, el pal major de la embarcació, una moneda de l'emperador Constantí de l'any 320. Això és molt important perquè en arqueologia ens proporciona el que nosaltres coneixem com un terminus postquem, això vol dir després del qual. Ara sabem segur que aquest vaixell havia de ser del 320 o posterior. Això ens quadra molt bé també amb el que havíem fet de l'estudi del carregament de les àmfores amb les tipologies, que pensaven que era un vaixell que se podria haver enfonsat al voltant dels mitjans del segle IV després de Crist. Per tant, totes aquestes peces van encaixant d'alguna manera i tenim una dada bastant fixa, no?, de quan aquest vaixell podria haver navegat i se podria haver enfonsat en aigües de Mallorca. Aquesta campanya ha estat dirigida fonamentalment a entendre l'arquitectura naval del derelicte de les Fontanelles pensant en la futura extracció. Hem obtingut dades sobre la forma del vaixell, que això ens permetrà dissenyar molt bé el mètode més adient per poder extreure aquest derelicte quan això passi cap a finals d'any. Hem pogut veure que les fustes són efectivament de pi en les taules més llargues i després utilitzen també fustes més dures d'olivera o de la família de les cupressàcies, perquè són fustes més dures per enganxar aquestes taules. Això ho tenim molt ben estudiat, ho hem estudiat també analíticament, per tant tenim les espècies d'arbres que es feien servir per construcció del vaixell, i ens dona una dada molt interessant sobre l'arquitectura naval en general, no? com estava construït aquest vaixell. No? Tot això ens ajudarà també en aquesta futura extracció, s'estan variant diverses opcions, però encara no està definit, i aquestes dades que hem obtingut, no només de l'arquitectura, sinó també del fons marí sobre el qual se senta aquest derelicte, ens ajudarà molt a definir la futura estratègia d'extracció.